Parkour de paraules és el joc que hem creat a la classe de 6è A per presentar el concurs Tisner de creació de jocs en català. Vam començar a l'octubre fent diferents propostes per petits grups. Al final no ens decidíem entre dues i la Lucía va trobar la manera d'unir-les en un sol joc, una mena de joc de l'oca en què, per avançar, cal ser el més ràpid a escriure paraules que comencin per unes lletres determinades. Llavors vam repartir feines. Uns proposaven les normes, uns altres s'encarregaven del disseny del tauler, uns altres començaven a fer llistats de paraules, targes de sort, hi havia feina per tothom. Vam fer un primer tauler en forma d'espiral, però quan el vam provar vam veure que hi havia massa caselles i el vam refer. Un cop decidit el disseny de cada casella, l'Anton, el mestre de visual i plàstica d'ESO, ens el va digitalitzar perquè a la impremta ens el fessin sobre un suport rígid. Vam fer el llistat de paraules que serien les targetes del joc. Vam separar-les en fàcils, normals i difícils i vam assignar un logo del parkour a cadascuna. Després vam fer el disseny de les targetes i vam imprimir-les, plastificar-les i retallar-les. També vam fer el mateix procés amb les targes de bona i mala sort. Volíem que les fitxes tinguessin a veure amb el parkour. Vam trobar un disseny per internet i li vam demanar al Joan, el mestre de tecnologia d'ESO, que ens les fes amb la impressora 3D. Vam anar decidint les instruccions concretes per majoria i després de provar el joc, les vam adaptar perquè funcionés millor. Finalment, vam redactar-les en forma de text instructiu, plastificar-les i enquadernar-les. Vam aconseguir tot el material necessari, rellotge, dau, pissarra, retolador i esborrador. Per acabar, vam decorar una caixa per fer de contenidor del joc amb una portada proposta de l'Àlex Ruiz, amb el nom, el logo i les dades informatives del joc. Han estat moltes setmanes de molta feina, però estem molt orgullosos de com ens ha quedat. Volem acabar donant les gràcies a tothom que hi ha ajudat i esperem que us agradi tant com a nosaltres.